8 minuts són els que passen de 12:45 del migdia. Enfilem la recta final aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem com cada 15 dies amb la nostra tertúlia ciutadana. Avui tenim amb nosaltres a l'Isard Vallès. Bon dia, Isard. Bon dia. La Blanca Centeno. Bon dia, Blanca. Hola, bon dia. I la Montse Martí. Bon dia, Montse. Bon dia i ben trobats. Què tal, com esteu? Bé. Bé, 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 sí. Sí? No sabem si tenim calor o fred. Sí. O calor fred. Ja, o... ja, sí. Està el temps molt, molt és estrany, és de calor fred, no? Més aviat, la cosa. Altres anys, jo me'n recordo, que l'últim dia de la fira era el dia que ja ens havien de posar jaquetes. I aquest any, escolta, jo estic suant. Sí, sí, jo sí. També. Farem la castanyada amb tirants. Sí, sí. Ja fa anys que, no, que les castanyes ja no les fem, els moniatos. Bueno, jo tinc xumaneia, ara no, ho dic. I abans ho fèiem, no, ja fa anys, això no és ara, eh? Però va increixent, no? Sí. Doncs sí, escolteu, no sé si heu sentit a parlar aquests dies d'un incident que hi ha a la ciutat, un incident que fa una mica de soroll. Sí? Vaja. No sé si us sona. Sí, i ho patim. Ho hem sentit i ho hem patit. Sí, i ho estem patint. Estem parlant no de mosquits? No. Vull dir perquè precisament estem parlant d'aquests canvis de temps. Que també, sí. Clar, els animals van bojos. Vaja. Les plantes, els animals, aquí tothom va boig. No només pararem bojos nosaltres, també ells. Llavors, encara hi ha mosquits en aquesta època, però ara resulta que també hi ha mosques. Ai, sí. Però és que tenim una plaga aquí, segons tinc entès. I què ha passat? Pues diu que, diu que jo dic el que he sentit pel poble, eh? A veure, què has sentit, no tu, Montse? Anem a intentar entre tots treure-li l'entrellat. Que van portar un container que està allà a prop de la deixalleria de baix, de vora el cementiri, perquè ens entenguem, i que hi ha unes mosques. Diu, són verdes, jo no les he vistes, eh? No, sí, jo a casa sí. Però diu que ja han avisat que si et piquen et fan mal, i que els... Bueno, no per morir-te, però vull dir, piquen molt... I llavors em van dir ahir, però no sé si és veritat o no, que estaven ja tirant uns desinfectants, però crec que no, ara l'Isabel... És a dir, aquestes mosques anaven dins d'un contenidor... Això és el que m'han dit a mi. Però aquest contenidor entenc que portava alguna cosa, que estava en mal estat. Home, o era un contenidor de mosques. Això és el que es va parlar a la classe, esclar, i la classe també cadascú diu una cosa. Clar, clar, no, està clar, està clar. Vaja, està clar, que no està gens clar. No. Molt bé, aquesta és la versió que tu tens, Montse. Sí? Molt bé. Ja us avanço que no espereu l'oficial perquè jo no la tinc. No, ni ningú. A veure, Blanca, digues. Jo, el divendres... No, el dissabte vaig començar a veure més mosques del normal al menjador. Quan això a casa, dins de casa. A casa meva. Clar, aquí ja no estem parlant del contenidor, aquí estem parlant ja de... És que les vivendes, la gent està... Bueno, una cosa, quan estava fent el dinar, allà tenia que tenir-ho tot tapat, que no... A quin barri vius tu? Abans d'arribar a Mas Lluís, ara no sé com es diu. La Salut, no? No, abans. No, abans d'arribar a la... A Mas Lluís, Can Calders. Sí, a Conta Vilardà. Bueno, una cosa... Això dissabte. Allà és la zona. Sí, a partir del dissabte. Dissabte, diumenge, dilluns... Bueno, jo amb una cura de no tenir menjar per la cuina, vaig mirar, diga, a veure si tinc alguna cosa que se m'ha fet malbé. Tot impecable. Bueno, i va ser quan abans d'ahir l'Ajuntament va fer un comunicat que vaig llegir a Instagram que havia una epidèmia, una plaga, perdó, una plaga. Però la raó no la sé. El focus es veu que estava a la Riera, allà al polígon de la Riera. Tindos. I he sentit parlar que hi havia un contenidor que d'allà procedia, que ja havien fet allà alguna actuació, però que dijous i divendres farem una fumigació al poble, perquè realment el problema... I mira que són fortes, jo no sé quina espècie són, que són vives com la gana. Però Déu-n'hi-do, eh? Vaja. A veure, que aquí... Sembla que fem broma, però estem parlant d'un tema de salubritat, Vull dir que... Sí, sí, sí.
que no, ho dic perquè si hi ha algú que ens està escoltant diu, home, a mi no em fa cap gràcia tenir la casa plena de mosques, evidentment, evidentment. Oh. Isar, tu què has escoltat? Bueno, jo tampoc vull fer cap broma, però venim de les festes de la tardor, va haver l'encesa del campanar, i clar, potser estem davant de plagues bíbliques directament, sí? Castell Viví, i volem veure què passa. I aquesta és la primera? He sentit, exacte, bueno... No ho sé. Potser pues estem arreglats. He sentit exactament el mateix. Sí, mm-hmm. Aleshores, bueno, una deixalloria que per lo vist hi ha que s'hauria de dedicar només al paper i al cartró i es dedica a altres coses. Mm-hmm. I bueno, ja els bombers en el seu moment ja van tenir problemes amb un incendi que no el van poder apagar i van dir ja s'apagarà. Doncs, allà, bueno, a veure. A la deixalleria? Sí. Sentit. Sí, això fa temps, per això de l'incendi, no és d'ara. Sí, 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 fa temps. Vaja, que de moment de mosques en tenim per uns Vaja. Dies, no?, pel que sembla. Mm-hmm. Ma, sí, fumigant avui i demà, avui és dijous, sí. Avui i demà, jo confio, jo tinc casa meva presentada, No la obro... Sí. Perdona, Blanca, però és que em fa... Ni per ventilar. Jo no, clar, no, dit, normal. Home, només un dit home, també si obres i deu ser. I això que jo estic relativament més lluny. Si obres i t'ha d'entrar aquí una bandada de mosques... No. Sí, això ho he vist. Tu has vist això. Una finestra amb un... la tela aquesta que posen perquè no entrin els antimosquits. Els antimosquits i totes les mosques allà esperant. Que t'hi deixin amunt. Ah, sí, això no hi ha. Dotzenes i dotzenes. És una mica com los pájaros. Allà les grasses. Sí, una miqueta, esperant. Més que els de les grasses, esclar, ho tenen allà mateix. Sí, clar. Però aquesta, que ara parlant, tornem, aquesta deixalleria, jo no la conec, no hi vaig. Jo perquè molt. Hi ha la deixalleria que està al costat de l'escola d'adults, sí. I aquella és la que portes l'oli, ah, bueno, o no coses és així. No, aquesta és una de baix, vale. Però és que jo no sé si es depèn, si és de l'Ajuntament o què, no tinc ni idea, Pel que diuen les senyores, no, es veu que la gent... Saps aquesta gent que agafa ferro als containers? Porten allà i els venen, bueno, si vols portar coses de ferro, sí. És el que paga. Jo no entenc aquesta deixalleria, que és el que dèiem abans de l'incendi. Ja hi ha hagut alguna queixa, alguna cosa, potser que s'haurien de mirar, no? Ja. Jo no sé qui és, ni conec, ni sé res. Només sé que existeix perquè m'ho han dit, però no hi ha anat, no. És que jo no sabia que havia allà una deixalleria. Sí. Allà, diuen, al costat de vora el cementiri, per entendre's. Vale. Vale. És allà baix, aquell. Sí. Diuen, però és que tampoc sé on és exactament. Ja, com que sempre anem a la dalt. Clar, la dalt és normal, que jo, bueno, almenys estava ben endreçat. Molt. Jo quan hi vaig està molt bé, vull la dir. La gent molt amable. Sí, sí, i tant, i tant. Molt i tant. Endreçada. Sí, sí, sí. Pensava sí, sí, que sí. Parlàveu d'allà. No. Vale. Això m'han dit, a mi m'han dit les meves alumnes, sí. Jo no hi ho he vist, que és a baix. Vale. Uh-huh. Sí, sí. Però esclar, allà és el foco, les mosques tiren amunt i es agafen tot el mas lluït i tot això. Bueno, l'escola d'adults es veu que... No, no deu ser, esclar, t'ho diràs. Que està al costat, van cap allà i tots estan... Però aquesta no és la d'escola d'adults. No. Està baix, Per lo que m'han dit, Però jo no ho sé, ja. Perquè jo dic el que es però parla allà a les classes. Se van o sigui expandint, que... buscant menjar. Sí, sí, esclar, i tant. El barri I a de més cal... a més, elles van més de pressa, sí. es fan de seguida, tu. Ràpides i vives, que bueno, ja t'he dit jo que vaig no a darrere. No cal que vagin a fer-se la inseminació, no? I perquè, escolten, però són verdes, de veritat? No. Verdes són blaves, m'han dit, però jo no els hi veig. No, són normalet, de les normals. Les mosques, sí. No tenim categoria ni per tenir mosques. La típica mosca, la típica mosca. És gran... resistent. Això sí, com han dit. L'he mirat en lupa i és, bueno... Té la Blanca ha fet un estudi, Té la casa blindada, té les mosques amb lupa. Perquè tu les tens a casa, esclar. Clar. Esclar, jo ara ja no. Però perquè ens fem una idea, quantes poden haver-hi? Pues mira, jo el diumenge, sí, el diumenge que feia el dinar per tots, a la cuina vaig matar 10. Hombre, és molt... Són unes quantes, ja, Vale, i tenia, perquè, clar, havia de cuinar, tenen un olor, però, bueno, són... I molt grans, i, bueno, amb un drap ja especial que tinc, mullat... Un drap matamosques, ja, Sí, perquè tenia una pala d'aquelles antigues, sí. Però no, ara no tinc. Jo també la vaig llançar, potser l'he de comprar, No sé si venen, escolta, ja, és una mica antic. No sé, és un dia.
però bueno, la buscaré, eh? Sí. Perquè com que això segueixi... No sé, era molt efectiva aquesta. A veure, perquè amb el trap sí. No tinc molta punteria, eh? Em costa. Bé, jo el que he trobat és una... No, no, és una... he trobat una notícia d'ahir al Facebook, suposo que està a Instagram també, de l'Ajuntament. Sí. El focus és el polígon Multindus a Riera de la Salut... i que, doncs això, que ha generat la proliferació d'aquest insecte en altres zones de la ciutat, que estan treballant per eliminar la plaga, que han tancat la zona i que preveuen, fer un tractament amb un producte específic entre avui dijous i demà divendres. Això. Però res més, eh? Bueno, aquí hi ha dos coses que no són gaire correctes. Una que no és amb Multindus i l'altra que no han tancat la zona, perquè amb Multindus segueixen treballant. Veus? Aleshores, no sé, espero que sí, que la feina la facin bé. No, en comptes de matar les mosques, es matin els gossets o els arbres, que també es moren molt fàcilment els arbres de Sant Feliu. Doncs aquesta és la informació que... Pues és l'única que han fet, oficialment. És la que tenim oficialment. Perquè jo miro a veure si n'hi ha novetats i cap ni una. Això fa dos des de dimarts. Haurem de preguntar a les mosques. Vaja, sí. Bé, doncs, escolta, hem parlat molt de mosques. Sí. Però, de fet, avui volíem parlar d'equipaments d'aquí de la nostra ciutat, de tot tipus, esportius, culturals... perquè sembla ser que, i ara ho hem vist amb la festa de tardor i amb la quantitat d'assistents que hi han hagut a la festa... que la ciutat s'està quedant una mica com petita, no? Llavors, clar, a l'hora de fer ús d'equipaments, no sé si potser caldria tenir-ne d'altres, no? Caldria, o, no. O aprofitar o ampliar millor a nivell de recursos alguns que ja existeixen. No sé, com ho veieu, tot el tema d'equipaments? Bueno, jo ja sempre hi he dit, ja fa anys... Me duele la boca, que diuen els andalusos, de dir que ens fa falta un teatre, com Déu mana, però un teatre polivalent, que igual les faci, es pugui fer circ, que tenen moltes poblacions d'aquí a prop, que jo les he vistes, ja no dic Cornellà, que potser té més habitants que nosaltres, però Sant Andreu de la Barca, que quan jo era jove no tenien ni barca, i és que és veritat, sí. Que anàvem només la carretera, jo hi he anat a Sant Andreu de la Barca i tenen un teatre que s'ha fet com el barri del Mas Lluís, s'ha fet, o sigui, un barri nou, un teatre que es diu Núria Espert, per cert, però allà polivalent, pot ampli, vull dir, i tot. I llavors ja la zona està en una plaça, jo poso aquest exemple, perquè és un poble petit, perquè el millor que et diuen, si dius el de Cornellà, no cal parlar el de Cornellà, ja no, però és que són menys, i això no s'ha fet mai. Tenim aquell centre parroquial que a l'hivern fa fred i a l'estiu fa calor, també està bé això, i llavors, doncs, i molt mal, la gent s'ha d'anar a vestir fora, vull dir, i no, però això ja no és per fer teatre, que jo soc reina del teatre, sinó per concerts, això. L'auditori està molt bé, però també ens ha quedat petit. Ens ha quedat petit, és el que dic jo. Ens ha quedat petit. El problema de Sant Feliu és que les coses ja les fan petites, no queden petites. O sigui, l'auditori quan el van fer ja era petit, el complex quan el van fer ja era petit. Sí. No fan coses preveient la gent que hi ha a Sant Feliu. El casal de la gent gran, que jo hi treballo, doncs vull dir, ha quedat petitíssim. Però bueno, ara, llavors van haver de fer 50... Està bé que cada barri tingui el seu casal. Però bé, però és que estan quedant petits. Les Tovalloles, el barri de Lledà, les Roses, i ara hi ha el barri de Mas Lluí. Jo estic parlant de centres cívics, eh? No, a més, amb una població cada vegada més envellida, però alhora més activa. Sí, més activa. I llavors què passa? Ara parlaré d'un problema que ens trobem nosaltres constantment. Jo, particularment, jo no. Però que, esclar, la gent vol fer gimnàsia, no hi ha prou places. Vol fer sardanes. Esclar, un alumne em va dir és que estoy a la lista d'espera hace 2 años. Diu, quan me daran ja estaré morta. Ja. I vaig pensar, mira, això té raó sí, aquesta senyora. Sí. I ho vaig dir, o sigui, ho estan mig arreglant. Esclar, però és qüestió d'espai, eh? O sigui, perquè monitors em pots trobar. Ja. Pagant, em pots trobar.
Jo dic el que visc jo... Un equipament, això, un equipament similar a un auditori, no?, però que pogués acollir tot tipus de... Sí, que tingui, que sigui polivalent, que es pugui agafar, que puguin estar a fer circ, tipus d'aquells equipaments, com hi ha, no sé, moltes sales a Barcelona, que es mouen les cadires i tant, de vegades són així, bueno, esclar, els oïdors i oïdores no en saben, que fan com UV, que fan com UV, no, uns fa UV, de vegades fa un... Això, però aquí ens fa molta falta, perquè el Cine Ibèria, que està bastant bé, no ho arreglen així, però el so és horrible, no es pot fer teatre allà. No es pot cantar i ballar, ja està. Si és un edifici que ja es va fer malament. Però com que això va fer un privat, ja no em poso molt allò. Però inclús quan fem una cosa municipal també ens passa igual. Isar, tu què trobes a faltar a nivell d'equipaments? Jo, de fet, és això, no? Només trist. I el que fa més pena és que no cal anar a Dinamarca, ni a Holanda, ni a països d'aquests, ni cal anar a Cornellà, ni a Barcelona. Si anem a Sant Andreu de la Barca o anem a Sant Joan d'Espí, trobem equipaments molt millors. El fet de Sant Joan d'Espí, per exemple, en la qüestió de l'esport, tenen moltíssim més equipament a l'aire lliure, a més, totalment gratuït, que aquí a Sant Feliu, que bueno, apenes hi ha pues, una pista de bàsquet mal posada a la 8 de març, perquè a més les canastes no estan confrontades, enmig han posat una pista de vòlei, i ja està, hi ha una pista de bàsquet allà al costat del cementiri i poca cosa més, no hi ha un eix bonic per fer esport, com per exemple si tenim a Sant Joan d'Espí, no? I, bueno, pues això, és una mica marcar el titular. Jo sempre dic que l'Ajuntament de Sant Feliu és marcar el titular, tenim biblioteca, tenim gimnàs, tenim tal, però després a la que s'obre la porta queda petit, o en el cas de la biblioteca, per exemple, té uns problemes gravíssims de temperatura, que quan arriba l'hivern no s'hi pot estar perquè es trenca la caldera, i quan és estiu es trenca l'aire condicionat i tampoc també el tenen que tancar. Blanca. Això també passa als casals. Això també passa... Ai, perdó. No, parla tu, perquè jo amb lo de les mosques ja tinc prou. Ja us deixo. No, però això passa també al casal, aquest, el casal de la gent gran. Sí. Que es fa molt... I és el nucli del centre de la gent vellà. Doncs també a l'hivern, ja sempre dic a l'hivern fred i a l'estiu calor, perquè és que sempre s'espatlla. I sempre venen aquestes cabezes pensantes de l'Ajuntament, que són ingenieros i així, i molt serios, molt com si s'ho agafessin en sèrio, però jo no veig que s'ho agafin en sèrio, Perquè és que jo, mira que fa anys que estic, fa més de 15 anys, jo què sé, si fa 20 anys o així que estic al casal, treballant, tota abans perquè era funcionària i ara perquè sóc voluntària, no? Sí. I tota la vida, igual, Fred i calor. Fred i calor, tota la vida, i no hi ha manera. Bueno, i sempre parlem, no? I l'escola d'adults, què? Ara sembla que sí, que ja el gener ja... Es trasllada aquí. Es traslladen. Però, bueno, de vergonya, tu, Montse, has estat allà. Totalment d'acord. Està molt pitjor. És que ara s'està caient. Pues la feinada que hem tingut perquè facin aquest canvi. Sí. És un altre equipament important. I a nivell sanitari, perquè se n'ha parlat molt del COAP, per exemple, com veieu a nivell sanitari? Creieu que respon una mica a les necessitats que té la població o que encara hi ha mancances? Que no passi el que ha dit Elisar, que quan ho planifiquen d'un tamany i es queda petit de seguida. Que no passi això també. Sí. La idea és boníssima. Sí, perquè a més aquest COAP haurà de donar servei no només a Sant Feliu de Llobregat, sinó a altres poblacions. Sí, imagina't. A veure què passarà. El bo del cas és que, per exemple, hi ha un edifici que fa anys que està fet, molts anys, que quan jo era petita i fa molts anys que era petita, doncs, que és el Camp Bertran. Està buit. Doncs hi ha una polèmica sempre amb aquell lloc. Sí. Primer havia d'anar a l'escola d'hostaleria, que també és la... O sigui, som el cap d'aquí. Primera biblioteca. Primera biblioteca, sí. Però bueno, llavors ja vam tindre biblioteca. Aquella biblioteca també s'ha hagut d'arreglar 50.000 vegades. Llavors l'escola hostaleria. L'escola hostaleria, amb això els hi dono la raó al poble, bueno, els que manen, això. Sí. Perquè, esclar, és de la Diputació, vaja. I llavors, esclar,
les coses, la Dipo vol que el poble es faci càrrec de tot, i llavors, oi que la Diputació és la que té més diners de tots? Doncs que pagui el que hagi de pagar. Clar. Però no, doncs llavors tampoc no s'ha arreglat. I allà, bueno, hi ha quatre gegants, que em sembla molt bé i tot, i a mi m'encanta, però aquell edifici, que només s'hauria de fer de dins, mira si podríem fer una sala polivalent, com dic jo. Bueno, aquell edifici s'hauria de fer de dins i de fora, perquè està totalment destruït, els vidres estan trencats. Sí, val, bueno, però bé, ja tens el solar, agafa l'edifici, el restaura'l, el que es va fer amb la Palau Falguera. Tu, perquè ets jove, però jo l'havia vist a Palau Falguera com era. Llavors es va agafar una finca i es va fer l'auditori, doncs, bueno, dins del que cap posem pedacets, però ja tens un solar al mig del poble, aquí pot anar-hi tothom, i ja està, perquè això també és important, que estigui al mig del poble. Bueno, i que sigui... El que seria ideal és que tingués una funcionalitat. Ara! Que quedi buit, que només sigui un magatzem... És el que dic jo, és el que dic jo. Què fa aquell edifici tants anys allà? I unos por otros la casa sin barrer, deixeu-m'ho dir. Clar. Sí, ja està, ja hi ho dic. Amb el cas Beltrán, tothom ho demana per coses, no perquè és per l'hostaleria. I l'hostaleria no arriba. Ja no cal dir-ho, que hi ha una cosa, que això ja és com una utopia, de fer un museu aquí a Sant Feliu. Ah, aquí, també. Jo he anat a pallejar, he anat perquè nosaltres fem sortides. A Martorell tots tenen el seu museu, nosaltres no. Sí. Vam ser la primera, als anys A, la primera Europa, el primer poble de la indústria de la griferia. Heu vist cap allò? No. Bé, va haver-hi la Hex, que jo vaig treballar-hi, i encara tinc, em vaig com el van deixar, com que jo sóc una rata parida que agafo tot, que tinc pipetes d'allò d'abans. Ho guardo perquè penso, si mai fessin un museu, ara els meus fills ho llançaran com a memòri, per descomptat. Sí. I no parlem dels telers, les fàbriques, tot això. Què? Com ho explicarem als nostres, els que venen al darrere? Si no, perquè la gent, el que li agrada és veure. Com nosaltres que anem a museus, doncs veure qui hi feia això, allà tenen les pales, la pagesia. Clar. No, aquí, no, el Palau Falguera havia de ser, hauria de ser un museu, ja està. Això ho vaig dir des del primer dia. I mira si fa anys que està fet, però no m'escolten. No. I això que parlo, no serà perquè no parli, gràcies a Déu. No, ja ho sabem, ja. Gràcies a Déu, que algú parla. Sí, però no et fan cas. Res, acabarem caçant mosques, ja ho veig. Sí. Això és fàcil de que ho fem, Sí, sí. Doncs, Isaac Vallès, Blanca Centeno i Montse Martí, moltíssimes gràcies per participar en aquesta tertúlia ciutadana, i aneu en compte amb els insectes. A veure si la propera vegada que en parlem... Està solucionat. M'esperem que sí. A veure. Gràcies a vosaltres. Esperem que sí, gràcies. A tu.